Bona tarda. Avui fem una roda de premsa per presentar la candidatura d'Unitat Popular. Ja fa un parell de setmanes que va fer públic que es presentaria en solitari a les eleccions municipals del maig a l'Ajuntament de Tarragona, però que acceptaria el suport de diferents partits i entitats, associacions i tal. Vam rebre el suport de Pirates de Catalunya i avui la roda de premsa és per comunicar que tindrem el suport de la coalició Des de Baix. La coalició Des de Baix que ens vindran a explicar la Laura Palau i el Jaume López, membres de la coalició Des de Baix, ens explicaran el motiu pel qual volen donar suport a aquest projecte polític de la CUP. Molt resumidament, donem suport al projecte de la CUP a la candidatura municipal per tres coses fonamentals, per tres coses bàsiques, jo diria, en les que coincidim. Coincidim en moltes coses, estem també a prop en moltes coses, però jo resumiria en tres. Mira, la primera, perquè pensem que a nivell municipal es pot fer moltes coses perquè la crisi no l'acabin pagant els que l'estan pagant ara, és a dir, els treballadors i les treballadores aturats, etc. És a dir, la gent més feble mentre que altres estan sortint. Perquè pensem també que la democràcia és alguna cosa més que votar cada 4 anys, i això també a nivell municipal pensem que se poden fer també bastants coses, apropar la democràcia a la ciutadania. I una altra cosa és que pensem que el dret d'autodeterminació és un dret inalienable com està reconegut a tot arreu i a més aquí no n'hi ha massa gent que tingui molt a dir, és a dir, ni l'Estat, ni el govern, com que en aquestes coses estem molt d'acord, pensem que podem treballar junts en obrir aquesta via d'esquerres i nacionalista, independentista, per això estem junts i apoyem en tot el que puguem la candidatura i estarem presents també a la candidatura. Sí, a més, com a Des de Baix, com a coalició d'esquerres anticapitalistes, pensem que el fet de donar suport a la candidatura de la CUP és important com una forma també, una forma de fer política diferent, més lligada a lo que són les lluites socials. I en aquest cas, alguns dels punts que també pensem que són importants és el tema de defensar uns serveis públics de qualitat, unes polítiques d'habitatge social que evitin els desnonaments. Estem per una ciutat respectuosa amb el territori i amb un urbanisme al servei dels ciutadans, per la igualtat entre homes i dones i sobretot per una ciutat on cap persona sigui il·legal i tingui els mateixos drets. Llavors, membres de la coalició Des de Baix estaran dins la llista de la CUP com a independents i també hem comentat que dijous, aquest dijous 14 d'abril a les 7 de la tarda farem la presentació pública de tota la llista que es presentarà amb la CUP a les properes eleccions del maig del 2011. Si teniu alguna pregunta o alguna cosa?